Bon dia i benvinguts a un altre vídeo de Orange Storm. Què tal? Primer vídeo del 2020, després de molts mesos sense fer vídeos, per fi us portem un. Serà un vídeo de com embrutar la vostra bicicleta, sobretot com embrutar-la i com netejar-la ràpid i sense benzineres i sense gastar-vos un euro, només amb una mica de K-Accet i una mànega d'aigua i res més. Disfrutarem embrutar-la i anirà ràpid rentant-la, perquè és molt important que la vostra dona no us digui res quan entreu la bicicleta a casa. Vinga, endavant vídeo. Paparazzis. Anem gravant i fent fotos. A veure què dirà avui el senyor youtuber. I després de sortida gravarem com netejar la bicicleta. Vinga, trialera guapa, eh? Per gravar? Sí, clar. Espera. Molt bé. Collons, amb l'aigua, el fang, les fulles. Cago en la puta. Vinga, fum-li. Ai! Ah! ¡Corten! ¡Qué mala que está! ¡Ah, bravo, bravo! Estaba a mí ya el otro día. Sí, para las cosas. ¡Mierda! Sí, me he quedado sin la cadena y al tirar. ¡Cullos! He fet una salvada ja i la cadena s'ha sortit. Bé, anem a arreglar-la i a veure com va. Som-hi! Vamos! Anem a buscar el company de guerra, que no sé on deu parar. El tenim aquí. Un cadàver. Cabron, Gerard! M'havies dit que era una sortideta de tranquis i m'has exigit un ou, eh? De tranquis, era de tranquis. Mira, he portat aquestes cosetes per netejar la bicicleta i aprendrem a netejar la bicicleta en 15 minutets. No caldrà tot això, això és a més, una mica de KH7 i aprendrem a netejar la bicicleta elèctrica i la normal. Vinga, som-hi! Ah, abans de netejar-la, l'heu d'embrutar una miqueta. Bueno, primer posarem KH7 aquí a la transmissió. És superimportant que la cadena quedi desgraixada. I després veurem com s'ha de rentar la bicicleta elèctrica perquè no
entri aigua al motor. La transmissió és superimportant, que estigui neta, que quedi neta. Ah, i superimportant també, quan l'agraceu, s'ha d'engraixar el dia abans, perquè si no passarà com la meva, aquesta l'ha engraixat avui, i com no queda sec, la brutícia queda dintre, llavors la transmissió pateix molt. Llavors, mira, fem així, per treure tot el greix. Després un cop de mànega d'aigua i ja està. Si no teniu mànega d'aigua, doncs aneu a la benzinera i sense posar el xorro molt a prop de rodaments i de transmissió, doncs traiem el caixa 7. La putada és que hauràs d'anar en caixa 7 al ballot, saps? Després també, amb aquest mecanisme que és del Decathlon, posarem aquí desgraixant i passarem la cadena, també ho farem amb la teva, i així quedarà niquelada. Això és el que us deia de rentar la cadena. És un mecanisme que són dos rodillos i aquí tenim, fa aquests palets que van netejant la cadena per davant i per darrere. Llavors hem d'introduir aquest desgraixant, que el podeu trobar al Decathlon, 8 euros, em sembla que val. L'heu de posar fins al tope. Aquí, on posa fil, que no és que tinguis un fill, sinó que s'ha d'omplir, saps? Vale, ara posem la cadena. Ara. La instrucció em posa que són 15 voltes, però bueno, això una mica per sobre. Vale. Després torneu a posar la mànega d'aigua i traureu tot això i sortirà tot el greix. Però una vegada han passat ja uns 5 o 10 minuts, que el caixa 7 ha fet el seu efecte, passem la mànega d'aigua. Ja veieu que no té molta pressió i tot el greix i tota la merda surt. Això, si teniu perquè t'ho feu a casa, nen, la dona... Us pot fora de casa. Ara, el fan que no surti, hem portat una varieta amb aigua calenta, la passarem i ja està. Molt bé, tu que tens una bicicleta elèctrica, per aquí sota li puc fotre o no? Per aquí sota li pots fotre, sí. El punt que hem de tenir més en cuidado és el punt on està el motor. Vale. Que aquest punt ja pot tocar-hi aigua, sobretot per l'altra banda. Vale. Però no directe. No, li pots donar, però que no toqui molt directe. Així més light. Però és més que res per l'altra banda, que és on està la platina del motor. Sobretot per allà, el mínim. I si no, com dius tu, però amb l'esponjeta, surt tota la merda, després amb una miqueta d'aigua ja queda ben net. Vale, perfecte. Ara hem girat la bici de l'altra banda. I el que us dèiem del motor, sobretot aquí, és on més cura hem de tenir amb l'aigua. No, bueno, entenc que està hermètic, però bueno, clar, si li fots un xorro d'aigua directa, tampoc és recomanable.